Doncs nosaltres tenim una setmaneta de vacances i venim de Vallgorguina i la nostra idea era quedar-nos aquí fins divendres, dissabte. Ara, amb la nova situació, doncs, ens estem plantejant inclús si pot ser, doncs, quedar-nos fins al dilluns. El confinament per municipis de divendres a diumenge no només ha agafat per sorpresa turistes d'altres comarques com l'Emili i la seva família, que passaven uns dies a la casa de Can Prat, a Sant Feliu de Pallerols. La reducció dràstica dels desplaçaments de cap de setmana ha suposat una allau d'anul·lacions als allotjaments turístics garrotxins després d'un estiu amb una bona ocupació. Les reserves són al zero, no tenim reserves, perquè la situació de tota la clientela que se'ns queda fer una nit o se'ns queda fer dues nits és de Barcelona o Rodalies de Barcelona. Segons la normativa que ha entrat en vigor aquest divendres, els apartaments, cases rurals i hotels no estan obligats a tancar i poden oferir servei de restaurant pels clients. Turisme Garrotxa, però, tem per la salut del sector si el tancament s'allarga i reitera que cal concretar ajudes econòmiques. Les cases rurals totes anul·lades, apartaments també tots anul·lats, els hotels també veiem que també van amb la mateixa dinàmica i la preocupació la veiem evident. Amb un punt mateix de que tampoc s'han anunciat mesures sobre tot el que ha sigut allotjaments, ni tampoc tot el que serà la transversalitat, que són guies turístics o gent que està fent activitats a la comarca, i això ens preocupa, no? Preocupa sobretot si no, són aquests 15 dies. El confinament per municipis que entra en vigor aquest divendres arriba a la Garrotxa en plena temporada alta i deixa en una situació econòmica molt delicada i amb unes perspectives del tot incertes els allotjaments turístics garrotxins. Bueno, jo entenc que aquestes mesures, si se'ns allarguen uns 15 dies o més de 15 dies, molts allotjaments es replantejaran, doncs, la seva viabilitat o tornar-se a fer algun ERTE o plantejar-se tancar, a veure, esperar perspectives millors, perquè si no, no s'arribarà a final d'any. L'hostaleria i la restauració també continuen afectades per les restriccions. El govern ha prorrogat el tancament d'establiments, però els permet donar servei per emportar-ho a domicili fins a les 11 de la nit.